En Daniel ja fa 20 anys que viu una vida de pel·lícula. Immers de ple en el món del cinema, ha estat gairebé 16 anys treballant en pel·lícules de 35 mil·límetres en una sala de projecció com aquesta dels Méliès. Aquests cinemes amb segell propi creuen en una oferta basada en el cinema independent i d'autor. A més, és un dels pocs llocs de Barcelona on encara hi funciona el format analògic. És una vocació, és el motiu pel qual va néixer el Méliès, i quasi és una petita obsessió que tenim, que és trobar títols en aquest format. Quan fem això és quan ens sentim millor i jo personalment és quan gaudeixo una altra vegada el soroll d'un projector de 35 mil·límetres i de l'aventura. Ell és l'essència d'aquesta aposta especialitzada i, com el sector en general, s'ha hagut de reinventar. Ara s'ha convertit en un treballador polifacètic que fomenta el cinema de qualitat i la fidelització del públic. Una pel·lícula tierna, sensible, molt delicada. Els Méliès, però, no són els únics cinemes amb personalitat pròpia de Barcelona. Al carrer Girona, al cor de l'Eixample, hi trobem el Cinema Girona, unes sales que encaixen perfectament amb el tarannà de la ciutat. El nostre cinema només té sentit en un àmbit urbà, en el centre d'una gran ciutat, com és Barcelona. El Cinema Girona el que vol és prendre-li el pols a la ciutat. És per això que al llarg de l'any fem més de 15 festivals, fem totes les setmanes projeccions de curtmetratges o de documentals d'autors que estan començant, fem òpera, fem ballet, és a dir, té tota la varietat de tots els gustos que tu pots trobar en els habitants d'aquesta ciutat. Un bon exemple n'és aquesta projecció única del documental Big Data, que reflexiona sobre el rastre que deixem les persones a internet. I el Fenòmena, una sala imprescindible per als cinèfils clàssics. Amb la idea de recuperar la il·lusió de temps passats, en aquesta sala es projecten 60 films al mes com... Tiburón, Regreso al futuro, que en Superman, per exemple, o La guerra de les galàxies. Hi ha una pel·li que sembla com la més... que no falla, no?, que és Los Goonies. Quan jo tenia 10 anys, me'n recordo perfectament de la quantitat de cines que hi havia a la ciutat i, a més, cines amb caliu, molt elegants, i que malauradament hem perdut. Aleshores, jo crec que això era necessari. I és que el cinema a Barcelona va molt més enllà de les multisales més comercials. I aquests tres exemples demostren que, amb una idea ferma, el públic cinèfil barceloní hi respon.